Hola, soy la Marina Guardiola y estoy cursando primer del grado de Enginyeria de la Salud. Para mí, la mayor dificultad era trobar una carrera que, aparte de que me agradés, que em vagués treballant d'allò. Per això, quan vaig trobar aquest grau, Enginyeria de la Salut, vaig tenir com una projecció de futur, ja que veia un equilibri entre assignatures del camp de les matemàtiques, de física, de biologia i de química. D'altra banda, també per les sortides professionals, ja que pots treballar en el tema hospitalari, d'empreses, instal·lacions d'investigació, etc. Hola, em dic Alexandra Petremant, m'estic cursant primer d'Enginyeria de la Salut a la Salle. Vaig escollir aquest grau perquè sempre m'han agradat molt les matemàtiques, però també des de petita he sabut que em volia dedicar a un sector més sanitari i aquest grau em proporcionava les dues coses juntes. També em va motivar molt el fet de que fos a la Salle, ja que és una universitat que ofereix un bon professorat, hi ha un ambient molt internacional i també de cara al futur crec que ens pot proporcionar molt bones oportunitats de treball. De cara al futur no puc assegurar 100% el que vull fer, ja que només estem a primer i ens queda molt per aprendre, però sempre m'ha interessat molt la neurologia i la neurociència, així que m'agradaria fer un màster fora d'Espanya enfocat en la neurologia. Ara mateix, que només he cursat un semestre i estic en el segon, sempre he dit que de la part de salut m'agrada neurologia, per tant, voldria enfocar aquest grau en això, però sí que és veritat que encara em falta molt per descobrir perquè aquest grau té moltes possibilitats i llavors estic formant-me.